un espai molt singular, identificatiu dels vescomtes de Cardona. Fons documentals parlen que havien estat decorats i encara, fins a relativament poc, Se han sacado unas 700 fotografías de cada una de las facetas de todos los arcos. Ens aporta un valor molt afegit a la visita al castell i a la canònica. Demostren, sobretot, un bagatge important a nivell intel·lectual. Tots reconeixem en Sant Vicenç, en aquella arquitectura, en aquella estructura, l'obra mestra de l'arquitectura catalana del segle XI. Una obra de referència també a nivell internacional. És una obra que s'inscriu dintre del primer romànic i que és gairebé una compilació de molts recursos tècnics i formals del que és aquest primer romànic, que està molt estès a Europa. Les pintures de la Col·legiata de la Galilea tenen un valor històric important. Per elles mateixes són unes pintures romàniques de mitjans del segle XII, que s'inscriuen dins de l'escola de tradició més francesa, molt diferent de les pintures romàniques que coneixem més, que són les del Pirineu. Una anàlisi detingut dels trets, de les figures, de la composició, mostra un conjunt d'una qualitat important. Podem veure detalls molt interessants, per exemple, en el lleó del tetramorf, amb com està composada la figura de Crist, amb com són les composicions. La seva importància també rau perquè es van localitzar en un espai que és la Galilea, que és un espai molt singular i identificatiu dels vescomtes de Cardona. Estem parlant de l'espai funerari dels vescomtes de Cardona. Al centre hi ha la Maiestas Domini, envoltada dels símbols dels evangelistes, i als costats hi ha dues representacions del Nou Testament, de la vida de Crist i de Maria. Amb una banda hi ha la presentació del temple i a l'altra hi ha l'Assumpció de Maria, que de fet és també una glorificació de Maria. D'altra banda, en el mur, una representació de la flagel·lació de Crist. I l'altre aspecte important, que queda a l'esquerra de la porta d'accés a la Col·legiata, la representació cèlebre de la defensa de Girona davant les tropes franceses. El fet bèl·lic és un episodi que va passar durant la Guerra de les Vespres Sicilianes. Ramon Folc de Cardona va combatre al costat de Pere el Gran defensant la ciutat de Girona. El rei li va encarregar personalment. Reflexa un moment concret de la crònica de Bernat Desclot. Durant un moment del setge de Girona, el 1285, uns cavallers francesos es van atensar a les muralles i llavors el vescomte de Cardona va ordenar abaixar les cadenes, obrir les portes i tot de cavallers catalans van sortir a l'encontre dels cavallers francesos. I en aquell primer xoc va morir el nebot d'un gran senyor francès. Agafar un episodi d'una crònica i reproduir-lo en la Galilea d'una església és una cosa gairebé, diria que inusitada. És a dir, hi ha un gran component propagandístic del llinatge Cardona que vol vindicar el seu auxili al rei, a més un rei que havia estat excomulgat i van participar en un fet d'armes que ells consideraven noble i que de cap manera podia desplaure la divinitat si ho representaven en el pòrtic d'una església. L'any 54, mossèn Serra Vilaró havia publicat el llibre El castell de Cardona, on explica que la documentació parla dels porxos pintats. I encara, fins a relativament poc, alguns cronistes evidenciaven aquesta decoració. La localització i restauració de les pintures murals de l'atri de Sant Vicenç s'han de contextualitzar en el context de les obres de restauració del temple, iniciades a final de la dècada dels 40, sota la direcció de l'arquitecte Alejandro Ferran. Aquesta obra la porta a terme la Diputació de Barcelona. En el moment de l'inici de les restauracions es localitzen a la Galilea aquestes pintures sota diverses capes de pintura, de calç. El seu valor històric i artístic es va posar de relleu de bon començament en el seguit d'exposicions on van estar presents. L'any 61, en la gran exposició del romànic que es va fer a Barcelona. L'any 62, en una antologia de pintura catalana al Casón del Buen Retiro a Madrid. L'any 66, a Perpinyà. I des d'aleshores han format part de la col·lecció del MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya.
La tecnología hasta hace poco hacía imposible el devolverlas de una manera suficientemente fidedigna que respetase tanto los valores iconográficos o de color y que pudiesen devolverla en unas condiciones lo más honestas posible. El criteri de restitució que hem utilitzat és el mimètic, és restituir les pintures tal com es conserven actualment al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Ho hem fet amb una tecnologia novedosa que permet això, una restitució mimètica, exactament mimètica de les pintures. Jo crec que... Vale. No? Sí, sí. En este caso, que es una pintura mural, lo que se ha intentado es recrear los volúmenes más precisos, contando con que tenemos una referencia física, que es el monumento. Hemos creado un cascarón, una piel, una segunda piel separada a unos centímetros del muro, y esto es lo que nos servirá para recrear tanto el volumen como la textura de la superficie. El segundo paso es la imagen. Aquí lo que vamos a intentar es que tenga el mismo acabado, el mismo aspecto, la misma evocación que nos pueda trasladar a esa experiencia. Se han sacado unas 700 fotografías de cada una de las facetas de todos los arcos, que está lleno de arcos esta obra, luego un montaje, un fotomontaje de todos los fragmentos, la impresión sobre nuestro material, sobre papel gel, y luego se le hace un tratamiento para poder transferir esa imagen al soporte. La restitució de les pintures de la Galilea del Col·legiata ens aporta un valor molt afegit a la visita al castell i a la canònica, però no és completa. Cal que la visitem, no? Cal que entrem dins de la Col·legiata, que veiem la immensitat dels espais, les solucions arquitectòniques novedoses al segle XI en aquell moment. La construcció de la Col·legiata, aquesta obra immensa, és sobretot un acte de demostració de poder i d'importància del llinatge dels vescomtes de Cardona. S'explica sobretot per les salines, la presència de les salines de Cardona, que expliquen que en l'edat mitjana els senyors de Cardona, els vescomtes, comtes i ducs, doncs fossin els senyors de la sal, els reis sense corona. Visitar ara de nou la Col·legiata amb aquestes pintures significa poder observar aquestes pintures, aquesta obra d'art, dins el seu context històric correcte, no? I per tant això és un valor molt afegit a la comprensió d'aquestes pintures. Permetrà fer-te una composició del conjunt i de la importància que això ha tingut en la cultura romànica i medieval del país. La restitució és pel conjunt de visitants, no? Té l'objectiu de millorar la visita, però també d'alguna manera retornar, encara que sigui d'una forma simbòlica, aquest element patrimonial també a la vila de Cardona.